Primera, que tens l'experiència demostrada en aquest aspecte. I segona, que has tingut el valor en el moment que senties que això saltava a la llum el dissabte 13, immediatament posar-te al costat nostre, vaja, com has estat sempre, però immediatament com a mataroní, a dir això no pot ser, això no és possible, és increïble i per tant això s'ha d'aturar. Per què? Doncs perquè, per desgràcia, quan això salta a la llum, que això ho tenim, sabeu que això salta aquest dissabte, no l'altre, és a dir, en aquests moments fa 10 dies. El trist, d'alguna forma, de la política és que tot aquest frau de llei que l'Amadeu us ha explicat tan clarament i que ve que, en definitiva, i resumint, una cosa que s'ha de donar una llicència específica per a un local de pública concurrència on s'exerceix la prostitució, realment que això, evidentment, en el moment que es comença a tramitar una cosa d'aquestes, tothom ho hagués sabut, haguéssim pogut fer el debat polític de si volem o no un megaprostíbul d'un aforament de 1.200 persones. Doncs això es tramita com una sala de festa, una llicència ambiental tipus 2 amb sala de festes i anexa, no? Aquí és on, d'alguna manera, hi ha una voluntat política que entenem nosaltres d'amagar les coses. I ara vaig a ser, potser, molt generós, però quan deia ell que tots els polítics no som iguals, jo crec que ha arribat un moment que el que hem de fer tots és treballar en positiu perquè les coses surtin. I que les coses surtin és que aquest projecte no vagi endavant. Jo estic disposat a entendre que hi ha gent dintre d'aquest Ajuntament que o bé s'ha equivocat o bé no se n'ha assabentat, com darrerament ens diu l'alcalde. Però el que està clar és que tot el seu equip de regidors per sota, començant pel senyor Ramon Bassas i la senyora Alicia Romero, el senyor Ramon Bassas, el dia 26 de juny del 2009, ja qualifica positivament, des del punt de vista urbanístic, el que en aquest solar, que qualsevol que l'hagi vist és un megasolar, hi pugui anar un establiment d'aquestes característiques. Després, el dia 28 de juliol, que crec que era un dilluns, que estàvem, vaja, aquella tarda, jo recordo, és la tarda, anem a la tancada, no? Imagineu-vos, centra aquesta petició de llicència. Sabent que, a més, hi ha una llei amb les que ja hi havien, ja es podia haver aturat si l'Ajuntament de Mataró hagués fet la seva feina al llarg dels anys. Però és que el dia 6 d'agost entrava en vigència una altra llei que permet ser més contundent encara, tot i que no hagi fet la feina prèviament. És a dir, aquí n'hi havia uns que ja sabien que això anava així i van intentar colar-ho. Nosaltres ens atrevim a dir que si hi havia voluntat d'aturar-ho, això es podia aturar. N'estem convençuts. El problema és que durant 7 mesos d'això no se'n parla i quan surt a sobre la taula passa com un dels 80 decrets, és a dir, a les llistes, al gener passa, aquest document no sé si el tenim, però forma part d'això que us hem ensenyat. És a dir, aquesta llicència ambiental tipus 2, sala de festes i amb annexes. Tots sabem que aquí al Palau de Boet de sales de festes i pubs, bars, etc. n'hi ha molts. Però esclar, quan això ens n'assabentem per la premsa, un dissabte, al mateix moment que en tinc aquesta informació, personalment truco a la regidora responsable de les llicències i li dic, escolta'm, això en sabies alguna cosa? Jo no reproduiré una conversació privada, perquè crec que no toca, per elegància. Però crec que si tots estem en contra d'aquests establiments, en contra del que significa l'explotació humana de la prostitució, i volem anar i aturar-ho, si pel que sigui se'ns ha colat, pel que sigui, i parlo des del punt de vista institucional, no parlo des del punt de vista polític d'oposició, sinó des del punt de vista institucional. Si estem d'acord amb això, el que hem de fer immediatament és començar a treballar i emetre el missatge de que aquest procés no pot continuar endavant. I en canvi el que em dol políticament és que durant tota una setmana, com tots heu pogut apreciar, se n'ha fet una difusió negativa de la ciutat de Mataró, barrejant Mataró i prostitució, a tots els mitjans de comunicació, locals, nacionals i estatals. És a dir, la difusió d'aquest procés, d'aquest megaprostíbul, s'ha fet per part de la mateixa regidora que ha donat una llicència per un megaprostíbul d'un aforament de 1.200 persones, dient
que això era una responsabilitat de la Generalitat, i vaja, podeu buscar-ho a internet, tenim els àudios que també us els podíem passar, no sé si s'arribarien a sentir, però en tot cas penso que ho allargaria, ho heu sentit i ho heu vist tot. Doncs per part de la regidora de Promoció Econòmica, intentant expulsar i dient que la responsabilitat era de la Generalitat, del govern Pujol, que l'any 2002 va fer aquest decret, intentant responsabilitzar a qui no tocava. El problema és que al final a mi em van ensenyar que s'agafa més aviat un mentider que un coix, i la realitat és que la pròpia directora general de Jocs i Espectacles de la Generalitat, d'Iniciativa per Catalunya, d'iniciativa, del propi tripartit, esclar, evidentment, diu que això, vaja, que no té ni caps ni peus, i ja truquen al CUNY, la desmenteix, i això ho heu vist també en els mitjans de comunicació. Val a dir que en més petit. Per què? Perquè tampoc se n'ha fet una gran difusió, però la realitat és aquesta. Després han vingut més desmentits, la mateixa Marina Geli, com citava l'Amadeu ahir. En el moment que comencen els desmentits, en el moment que nosaltres, des del primer moment que us deia abans amb aquella conversa privada, diem això no pot ser, ho hem d'aturar, teniu tot el nostre suport per aturar-ho, perquè estem en oposició frontal amb un megaprostíbul d'aquestes característiques, a Mataró i a qualsevol poble o ciutat de Catalunya. Aquests establiments no es poden obrir perquè no porten res de bo. Doncs ens hi posem al costat, els hi comencem a dir, com l'Amadeu us deia, heu comès un frau de llei com a estructura municipal, us heu equivocat, ja no dic si a consciència o no, després és quan veiem que la cosa ha estat feta a consciència, perquè és, vaja, aquesta actuació de negar la realitat i dir que és responsabilitat d'uns altres és el que ens fa pensar a nosaltres que darrere hi havia una voluntat positiva d'ocultisme, no? Però quan et trobes d'aquesta com a política, et trobes que tu treballes en un sentit i dius això ho heu fet malament, a més és evident, només que et llegeixis el que tu estàs dient que t'obliga a fer quan la realitat és que el que et permet és que no es faci, i veiem que durant una setmana se'ns menteix, nosaltres quedem astorats. Si us fixeu, totes les declaracions nostres de Convergència i Unió, les meves personalment, de tota la setmana van en aquest sentit. Heu comès un frau de llei, això s'ha d'aturar, nosaltres farem tot el possible per aturar-ho. Van en aquest sentit. En la conferència meva Fem el canvi la setmana passada, doncs ja vaig ser molt contundent amb aquest nivell. Què passa després? Ens trobem en unes circumstàncies com aquesta. Ens trobem en la circumstància de que una suspensió. Aquesta suspensió, que no és res més en aquests moments que una cortina de fum, perquè una suspensió vol dir que el partit es continuarà jugant si les altres parts consideren que ha de continuar, perquè no està aturat. Aquí no hi ha una paralització, aquí no hi ha una revocació, aquí no hi ha una anul·lació. Hi ha una suspensió per motius urbanístics. No, si per motius urbanístics aquí podem perdre per la mida de la cera. No es tracta d'això. Es tracta com que és un establiment dedicat a la prostitució, hi ha eines en tota la legislació jurídica catalana per poder aturar aquest procés.